L'Hora Baixa, un podcast de Núvol. Hi ha diverses notícies aquesta setmana, vale? No estaríem fent una cervesa o aquest suc de poma. Suc de poma, 100%. Que tornarà a un festival el 2022, que és el Primavera Sound. Antoni Afon és el grup que va canviar el pop en català. Tu dius L'Hora Baixa i et ve directament. Tot i que tu el pots escoltar com a cançons pop, un pop filosòfic o un pop metafísic. És la modernitat. Què és la modernitat? Què és la modernitat, Clàudia? Segons tu, és la modernitat? Man, és molt psicològic. Ells són molt més... parlen de coses inhumanes. Clar, de fet, ja que estem parlant de modernitat, qui és la persona modernista per excel·lència que et ve al cap? Gaudí. Exacte. Sí. Llavors, quan vaig anar a veure aquesta exposició, té com una aposta molt valenta, que el que et diu és que el noucentisme és un modernisme, vale? Van dir literalment, Espanya és molt rància. Still true. Crec que podrem titular aquest podcast Oda a Antoni Afon.